La Barca de Menorca veu molt complicada la possibilitat de jugar a Europa la propera temporada, malgrat que l'equip de Ciutadella ha acabat segon a la Superliga i tindria plaça a la Giants Club, l'actual context dificulta la participació internacional. El club també ha aturat tota la planificació esportiva i no definirà el seu projecte fins ben entrat l'estiu. Això sí, el tècnic Pep Llorenç renovarà una temporada més com a entrenador del primer equip. També dependrà un poquet de com es mogui tot l'entorn esportiu també dels altres equipos, però veiem que Europa igualment seguirà sent un nivell alt i per tant cada vegada està més lluny. La nostra primera intenció és renovar una part molt important de la plantilla, però aquesta circumstància ha fet que ho frenéssim en sec. Els entrenadors que som de tota la vida, anem a veure així, hem de tirar més que mai ara del projecte i per tant ara tinc una motivació especial per seguir i per ajudar el club.